Hola, en aquest vídeo us ensenyarem com realitzar una inscripció online al Centre Cívic Vila Florida. Primer accedirem al lloc web del centre, ccivics.bcn.cat/Vila Florida. Ara estem al lloc web del centre i aquí a la dreta teniu aquesta icona que hi diu matrícules online. La cliqueu i ara accediu a lo que seria la web d'inscripcions. Primer, si mai heu fet una inscripció online, el que heu de fer és registrar-vos. Cliqueu aquesta pestanya d'aquí i heu d'omplir tots els espais que hi ha en groc i la data de naixement, les vostres dades, posar una contrasenya i repetir la contrasenya. Accepteu les condicions d'ús, indiqueu si voleu rebre informació i li doneu a acceptar. Un cop fet això, podeu accedir a la web d'inscripcions. Li doneu al login, poseu el vostre correu electrònic i la contrasenya que heu fet abans i inicieu sessió. Ara ja esteu a la web d'inscripcions i l'únic que heu de fer és buscar el taller que voleu i inscriure-us. Per exemple, en aquest de cuina i nutrició jo entro, tinc aquest taller, li dono a la pestanya d'inscriure't i ja tinc en el meu cistell aquí a dalt a la dreta un taller reservat. Si li dono al taller ja podria efectuar el pagament. Si volgués diversos tallers, doncs simplement vaig buscant i vaig afegint i en el meu cistell després els pago tots. Moltes gràcies.